Integrar la perspectiva de gènere en totes les seues polítiques en matèria d'urbanisme i regeneració urbana és el que ha defès Maria José Salvador, consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, al Seminari sobre Gènere i Política Urbana organitzat per la Generalitat Valenciana conjuntament amb l'Institut Valencià de l'Edificació i l'Escola d'Arquitectura de la Universitat Politècnica de València. Tenim una assignatura pendent en la forma de pensar i diagnosticar el fenomen urbà des de la perspectiva de gènere. Això fa que hagin d'estudiar-se les carències de les dones en la ciutat i en els barris i incorporar la quotidianitat i les necessitats de reproducció en igualtat de condicions, aquelles derivades de la producció econòmica. Això ens porta també a incloure la visió dels més xicotets, ja que al costat de les seues cuidadores i cuidadors són els que més utilitzen l'espai públic i necessiten condicions particulars i específiques. En aquest sentit, Salvador ha apuntat que les jornades serviran per començar els treballs de diagnòstic i donar les primeres passes per preparar un llibre blanc de la política urbana de la Generalitat. Esperem que el treball d'aquestes jornades es materialitzen en un document de bases que compile un diagnòstic i estat de qüestió a nivell espanyol i europeu, amb la finalitat de donar les primeres passes i poder iniciar els treballs i estudis necessaris que conclouran en el llibre blanc de la política urbana de la Generalitat Valenciana. La consellera ha aprofitat per indicar que encara que el govern valencià es fixe objectius a llarg plaç, també es va començar a treballar en la incorporació de la perspectiva de gènere en el concurs d'idees per a redactar el projecte de reurbanització de la plaça de Bruges de València. Ho anem a fer per un concurs d'idees i també va ser projecte pilot i pioner per a incorporar la perspectiva de gènere en el disseny i licitació d'aquest projecte. És constatable que la inclusió de la diversitat produeix solucions més